La CGA va ser innovadora per moltes raons. Des del punt de vista tècnic, va incorporar persones que van desenvolupar tecnologies absolutament noves en el món del taller, de la construcció, dels motors, l'ús de gasoil... És a dir, va haver una quantitat enorme d'innovacions, fins i tot una que no hem comentat, i que és la pintura al Duco, que en aquells moments era una pintura de luxe, per cotxes de luxe, i en lloc de pintar amb pistola o amb brotxa i després un vernís a sobre, es pintava al Duco, que era com un vernís especial, era una pintura especial de luxe. I els autobusos d'aquí es van pintar així. Vull dir que unes coses que dius que raro, no? A veure, els vehicles corrien pressa perquè el temps de la concessió avançava i van fer una demanda ràpida, molt ràpida, a Maidstone, a la fàbrica de King Stevens, i d'allà van agafar dos autobusos que estaven previstos per anar a Londres i dos més que estaven previstos per anar a Southdown, que és a prop de Londres. I llavors van fer una expedició d'autobusos que van baixar per carretera a través de França per arribar aquí en el temps oportú perquè no s'avancés la concessió i diguessin, escolti, hauran de deixar-ho estar perquè ha passat el termini, no? De racó els van portar empleats de la companyia de la Tinning Stevens i van venir conduint els autobusos quatre persones que els hi van pagar tot, el passaport, el que no en tenia, les dietes, l'hotel, tot, absolutament tot, perquè vinguessin amb els cotxes aquí. Quan van arribar aquí, van haver de fer una mica de demostració en els que havien de ser els xòfers d'aquí. Per tant, a les primeres fotos d'aquí a Barcelona es veuen uns senyors en un vestit que no era precisament d'aquí, amb una gorra, etc. I diu, mira, aquest era el xòfer que va portar l'autobús des d'Anglaterra, un dels xòfers que va portar el cotxe des d'Anglaterra. Primer es van adonar que necessitaven cotxes per a l'exposició internacional de l'any 29. I econòmicament no podien comprar, anem a suposar, 50 cotxes nous, 50 autobusos nous. I llavors sabien que hi havia una oferta que s'havia fet des de Madrid feia uns anys, de si volien autobusos que havien circulat a Madrid i que els van fer servir dos anys i no servien, no se'n van sortir. I llavors van establir un programa de fabricació. Desmantelem tots aquests autobusos, deixem xassis, rodes, tot, ho traiem tot, i després comencem a aprofitar per fer autobusos nous amb una carrosseria nova i un motor nou. I aquest va ser la història d'aquests autobusos, que bueno, van servir de donants, per dir d'alguna manera, de tanta matèria com es podia aprofitar. I això ho van fer els tallers de Lutxana. És a dir, es va convertir en una fàbrica d'autobusos en aquell moment.